Sí, això és veritat. M'agrada molt l'assignatura de biologia i a vosaltres. Sí, està molt bé. Me pareix molt Superinteressant. I les disseccions? És la millor part. No m'agrada mica. Vaya, per I per Déu. tota la informació que ens arriba per poder salvar Literal. Sí, perquè aquesta... Com reaccionaries davant d'una emergència? Sabries com actuar si el teu company li està donant un atac al cor o si està innuegant? Podries salvar la seva vida? No! Ai, ja no amb mi. Ai! Merda! Caram! No respira! Derek, crida a l'ambulància al 061 perquè portin... L'animació cardiopulmonar, o RCP, és una sèrie de maniobres que es realitzen per substituir la circulació i la respiració de la víctima, per assegurar la seva seguretat. Els passos a seguir són garantir la seguretat de la víctima en cas d'estar a l'exterior. El segon pas és acostar a la víctima, demanar-li si està bé i posar les seus cames i mans dretes. El tercer pas és cridar emergències, al 112 o al 061. El quart pas és el més important, obrir la via respiratòria i fer la maniobra front-barbeta. A continuació, durant 10 segons, comprovar si respira. En cas de que no respiri, hi ha que proseguir amb les maniobres. El cinquè pas és aplicar compressions toràciques durant tandes de 30. El sisè pas és obrir la boca, boca a boca i per cada 30 compressions fer 2 tandes de boca a boca. Per fer-ho correctament, heu de tapar el nas de la persona amb una mà, omplir els pulmons d'aire, encerclar amb els llavis de la boca de la víctima i bufar lentament durant 2 segons aproximadament. Separeu-vos per permetre que surti l'aire i torneu a bufar passats 5 segons. La PLS o la posició lateral de seguretat és una manera de col·locar a la persona inconscient però que respire fins que arribin els serveis d'emergència. Respira! Bé, primer tenim que col·locar a la persona amb l'esquena a terra amb les cames estirades. Després tenim que posar el braç més proper a nosaltres cap amunt i anant alineant amb el cap. L'antebraç ho portem a nosaltres deixant-lo sobre el pit. Després tenim que alçar el genoll més allunyat de nosaltres. Manteniu el peu tocant a terra. Una vegada fet això, col·loquem a la persona cap a nosaltres en posició lateral amb una mà a l'espatlla més allunyada i amb l'altra des del genoll que havien elevat simultàniament i rodam el cos. A continuació, estabilitzarem la posició, recolzant el genoll a terra formant un angle amb la cuixa i un recte amb el maluc. L'altre suport serà el colze del braç traccionat, usant la mà per protegir la cara. El sisè pas és assegurar que la persona pugui respirar. Estenem el coll per obrir la via respiratòria i obrir la boca, en una posició el més propera possible a terra. I el darrer pas és comprovar que la via respiratòria es mantingui oberta i que la persona continuï respirant adequadament. La posició s'ha de canviar de costat cada 30 minuts per evitar que es faci mal a la víctima. Que mal em cae la de geografia. Ja. És molt pesada, a mi mal que s'ha anat. No m'agrada mica. Ui, escolteu, voleu fer un TikTok? Vinga. D'acord, però primer tenim que terminar de menjar, no? No, no passa res, vam a menjar mentre fem el TikTok. Bé, vinga, prepareu-vos. Qual voleu? El de Se me tira como si... Fora molts amics. Sí. Aquest m'agrada molt. Toma, grava. Apreteu? Bé. Sí, vale. Preparades? Sí. Prepárate. 3, 2, 1... Y se me tira como si fuéramos ya muy amigos y se la pasa dando vueltas por debajo del ombligo. Si la ves por ahí ya verá lo que te digo, yo no sé lo que me... Estàs bé? Abrar. En cas d'una obstrucció a la via respiratòria o aèria, tranquil·litza la víctima i anima-la perquè tossi. Comprova si està bé. Si és una emergència, truca al 061 o al 112. Dona 5 cops bruscos entre els omòplats. Situa't detrás de la víctima amb les cames obertes per poder agafar-la amb els 2 braços i fes un ponyi davall del mèlic donant voltes.
alrededor de 5 vegades. Gràcies per veure aquesta obra d'art. Esperem que hagueu après com reaccionar davant d'aquestes situacions. Ja que és molt important saber com reaccionar amb aquestes situacions extremes. Adeu! ¿Por qué me crujió la costilla cruje? Can you feel this? How about this? Madre mía, menos mal que lo grabé. Se muere la niña y no hay pruebas. Ya la tiré, porque es que si no me da un sonido, tengo que hacer así. Y luego hacemos un sonido. ¡Oh, mi bebé! ¡Quiero lechita! ¿Cómo? Hola gente, vamos a hacer un vlog explorador. No sé qué día estamos hoy, pero estamos grabando pasando vergüenza. Por ti, Inés, para que nos pongas mínimo un 10, por favor. Quan l'obstrucció i la víctima està conscient, repeteix l'actuació. Mi nombre es John Alejandro y soy esquizofrénico. This time for Africa. Estaba paralizado, con mucho miedo y no me podía mover. Crida a l'ambulància al 061 perquè portin la DEA. ¡Vamos, muchachos! Per fer-ho correctament... No, espérate. ¿Qué coño? La bendición no me ven y quiere volver, ya lo suponía. Dándole like a la... Se le procede a caer el móvil. ¡Adeu!